L'Ajuntament de Tarragona ha instal·lat una illa de contenidors per a persones amb mobilitat reduïda. Es troben al carrer Pere Martell i és una prova pilot que podria arribar també en altres zones de la ciutat. L'alçada màxima dels contenidors és d'1,22 m i tenen un sistema de tancament retardat perquè les persones amb cadira de rodes puguin deixar la palanca d'obertura i llançar les escombraries amb més comoditat.